Hola, bon dia a tots i totes. Gràcies per acompanyar-nos a aquest nou webinar del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Avui presentem els incentius del FECAMP d'aquest any. Ens hem vist aquests últims mesos amb línies extraordinàries i excepcionals, però per fi podem presentar ja les línies regulars del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. I per fer-ho, comptarem amb els tres caps d'àrea de Comerç, Artesania i Moda. Però abans, deixeu-me que us presenti a la directora general de Comerç, Montse Vilalta, que farà una petita presentació. Directora, quan vulguis. Bon dia, Joan, i bon dia a tothom. I bé, simplement donar-vos la benvinguda i agrair a tothom, tots els que esteu aquí, que ens acompanyeu en aquesta presentació de les subvencions, aquest cop sí, subvencions 2021 de Comerç, Artesania i Moda. Bé, com deia el Joan, durant aquest últim any hem estat molt abocats a l'emergència i en aquest sentit doncs, hi ha hagut aquesta feina important destinar o d'atorgar ajuts extraordinaris a empreses que han estat obligades a tancar o territoris que han hagut de confinar-se, no? I en aquest sentit, doncs, dir-vos i que des del FECAMP, des de tot l'equip del Consorci, doncs, ha estat abocat sobretot a donar aquest servei encara avui. I bé, ha sigut una feina important amb la mesura que s'ha pogut donar el màxim servei. Hem treballat més de 100.000 expedients i fins al moment doncs, més de 360 milions d'euros atorgats, no? Però bé, avui estem en una altra situació, amb la situació que cada any i puntualment doncs, presentem aquest programa de subvencions, aquest cop subvencions ordinàries, tant de comerç com d'artesania i de moda. I en aquest sentit, doncs, cadascuna d'aquestes tres àrees serà presentada, el programa serà presentat pel seu cap d'àrea. Com deia el Joan, ens acompanya de l'àrea de comerç la Marta Raurell, la cap d'àrea de comerç, d'artesania, el cap d'àrea d'artesania, el senyor Xavier Villas, i de moda, la cap d'àrea de moda, la senyora Marta Coca. L'ordre de la reunió doncs, serà la presentació d'aquestes subvencions per ordre del que us he anat anomenant, primer comerç, després artesania i després moda, i en tot cas, al final de tot, faríem ja el torn de preguntes o de comentaris que siguin pertinents per part de l'audiència. Res més, per part meva, doncs, agrair-vos una vegada més que hi sigueu no només ara, sinó que hi heu estat sempre, aquesta col·laboració constant que sentim des del Consorci, que això, sincerament, doncs, és molt d'agrair en una feina, sobretot en moments complicats, i desitjar-vos molts encerts en aquesta nova etapa, una nova etapa que l'hem de prendre amb aquest punt d'optimisme, amb aquestes mesures que ja s'estan relaxant i, per tant, doncs, molts encerts en aquesta nova etapa i a la vostra disposició per tots aquells aspectes que des de la nostra competència puguem ajudar. Així que donem pas ja, Joan, si et sembla, a la presentació del programa. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, directora. Mentre els caps d'àrea es van incorporant i posen la càmera, jo dir-vos que aquest vídeo estarà disponible al web del FECAMP a partir d'aquesta tarda mateix o demà i que, si no, en cas de tot territori, farem presentacions compartides amb els serveis territorials del Departament d'Empresa. Avui a les 12:30 tenim la primera compartida amb la demarcació de Lleida i els propers dies n'hi haurà una altra. Per tant, tenim moltes ocasions per tornar a veure el webinar. Demanar-vos, si us plau, que les preguntes que tingueu sobre les diferents línies les formuleu amb l'eina de preguntes i respostes que teniu a sota en el vostre panell d'eines. Intenteu no fer-les pel xat, perquè pel xat són molt més difícils de seguir. I que potser, si sou tan amables, si teniu preguntes específiques, sobretot en el cas d'artesania o moda, en la pròpia formulació de la pregunta ho especifiqueu al començament. Així serà molt més fàcil identificar a qui fer-la. Res més, aquí tenim a la Marta Raurell, el Xavi Villas i la Marta Coca. Qui comença, nois? La Marta Raurell, comencem amb comerç. Si em permeteu, comencem des de comerç. Primer de tot, evidentment, benvinguts
tots en aquesta, com molt bé ha dit la directora, presentació de les subvencions ordinàries del 2021 dels àmbits del comerç, serveis, artesania i moda. Si em permeteu, us compartiré la presentació. D'acord? I així. Vale. Veure, Marta, eh? Ara... Perfecte, genial. El Joan, com sempre, s'ha anticipat a la pregunta que anava a fer. Bueno, com hem dit, aquest webinar és per la presentació de les subvencions per a les entitats i les empreses de comerç, serveis, artesania i moda. Primer comencem per aquelles subvencions pels programes de comerç. Els programes de comerç aquest any els hem com agrupat en aquests tres grans blocs. Primer, el programa 1 de suport a les entitats representatives, el programa 2 de suport a la xarxa associativa, el programa 3 i 4 que tenen com beneficiaris les empreses de comerç i serveis, ja sigui en el suport en el procés de transformació digital o en el suport per l'obertura de nous comerços i la reforma i millora d'establiments. I llavors, un altre bloc que seria el de suport a projectes per l'activació comercial en municipis amb alta dependència turística, el programa de suport als municipis en l'àmbit del comerç i el programa de suport per a la creació i definició de les àrees de promoció econòmica, les APEUs. Aquest és un programa completament nou que quan arribem us explicaré. Ja passant en aquest primer bloc de suport a les entitats i la xarxa associativa, continuem en aquest primer amb el programa 1 de suport a les entitats representatives, que té com a objectiu donar suport a aquestes entitats que de forma contrastada tenen representativitat territorial o bé a una província o són entitats de Barcelona ciutat que com a mínim agrupen 15 eixos comercials. Quins requisits té aquesta línia? Hi ha d'haver una inversió mínima del projecte de 3.000 euros, cal adherir-se a les campanyes de reactivació del sector comercial del FECAM. Què vol dir això? Això també passa en la línia de la xarxa associativa, us ho explico aquí. És a dir, si per dir alguna cosa des del FECAM s'inicia un programa de promoció del comerç a través de les xarxes socials, etcètera, us demanarem, si us plau, que també us feu ressò, perquè tingui tot molt més impacte i aconseguim el que volem nosaltres, que és la màxima impacte i el màxim ús pel sector comercial. Aquest programa és incompatible amb el programa 2, és a dir, o sou entitats representatives o sou entitats que formeu part de la xarxa associativa. Quantia de la subvenció. Deixeu-me fer aquí un incís. Veieu el cofinançament. Aquest inclús l'hem incrementat, arribarem fins al 80% de les despeses subvencionables perquè continuem encara amb aquesta situació. Evidentment, ja les coses comencen a normalitzar-se, però no estan normalitzades del tot. Per tant, continuem amb aquest esforç puntual que vam començar l'any anterior d'incrementar aquest percentatge de cofinançament a les entitats i a les associacions, perquè creiem que és necessari. Aquesta línia és un ajut fins a un màxim de 40.000 euros, dels quals 10.000 euros poden ser despeses d'estructura i de gestió. Quines són les accions subvencionables? Pues aquelles accions de coordinació i tutorització de la implementació de plans d'actuacions de les entitats, és a dir, com l'any passat us demanem aquest suport per incrementar l'impacte que té totes les línies d'ajuts que donem en el programa 2 de xarxa associativa i també totes aquelles accions lligades a projectes de dinamització comercial a nivell associatiu, ja sigui de transformació digital, de millora del coneixement, formació, accions per la recerca de talent, etcètera, etcètera. Despeses subvencionables, les que es derivin d'aquestes accions. I la documentació, us demanem això sí, els dos darrers plans d'acció de l'entitat. Vale. Passem ja al programa 2. Com hem dit abans, aquest programa és incompatible amb el programa 1 i aquest té com a beneficiari aquelles entitats del sector
ja sigui de comerç, d'artesania i moda. Siguin bé entitats territorials sense ànim de lucre, els gremis i entitats sectorials també sense ànim de lucre i empreses agrupades. Estem parlant de cooperatives o de centrals de compres. També són beneficiaris d'aquesta línia les associacions de mercats municipals, ja siguin sedentaris i no sedentaris. Estan excloses les fundacions i els col·legis professionals. Quins requisits té aquesta línia? Aquesta inversió mínima de 3.000 euros, aquesta creació del comitè de seguiment del pla d'actuacions de l'entitat, això ja us en recordeu de l'any anterior, que vam començar aquests comitès de seguiment, se'ls assigna un tècnic del CECAM perquè us doni suport, perquè us doni ajuda per poder fer maximitzar totes aquelles actuacions i aconseguir que tinguin el màxim impacte. Quina és la quantia de la subvenció? Com molt bé us he dit, en la línia anterior, continuem amb aquests cofinançaments superiors a el que seria la normalitat perquè entenem la situació de les associacions en un moment com l'actual. Per tant, és fins al 80% de les accions subvencionables, amb un màxim, quan estem parlant d'entitats territorials, d'associacions de mercats, o bé de gremis i entitats sectorials que tinguin àmbit nacional o àmbit Barcelona-Ciutat, 26.000 euros, dels quals 10.000 poden ser per despeses de gestió o estructura. Recordeu que normalment nosaltres el que donàvem era un màxim de 3.000 euros o el 15% de les actuacions. Continuem amb aquest màxim que ja us vam donar l'any passat de 10.000 euros per aquestes despeses. Quan estem parlant d'entitats sectorials i gremis d'àmbit comarcal o municipal, el màxim són 12.000 euros i les despeses de gestió i estructura poden arribar fins als 5.000 euros. En el cas de les empreses agrupades, cooperatives o centrals de compres, el màxim és 8.000 euros amb 4.000 euros de gestió i estructura. Quines són les accions subvencionables? D'acord? Són totes aquelles derivades d'aquest pla d'actuació de l'entitat que s'ha establert conjuntament amb el CECAM. Poden ser actuacions de suport a la revitalització i enfortiment del teixit comercial, a la recuperació i increment de volum de vendes dels vostres associats, d'enfortir la seva solvència financera, estimular la demanda, creació de sistemes efectius i àgils de venda online i la logística que hi vagi associada i, per exemple, també de recuperació del nombre d'associats. Les despeses subvencionables són aquelles que estan lligades a això i no s'accepten la base 5.2. És a dir, no acceptem, com sempre ho hem fet, despeses tipus interessos d'autors de comptes bancaris, despeses de procediments legals i judicials, l'IVA, etcètera, etcètera. Tot això continua estant exclòs. D'acord? Llavors, ja passem al programa 3. Entrem en aquest bloc en què el beneficiari són les empreses. En aquest cas, són autònoms i empreses de comerç al detall i de serveis. Quins serveis assimilables al comerç són beneficiaris aquest any? Els tallers mecànics, els serveis fotogràfics, les copisteries i arts gràfiques, els serveis de reparacions, les agències de viatge minoristes, tintoreries i bugaderies, perruqueries i salons d'estètica i bellesa, bars i restaurants i cafeteries, i els serveis de menjar preparat i càtering i els serveis de lloguer d'esquís. Sempre i quan tinguin tots establiment a peu de carrer i ja sigui de comerç i serveis, però amb establiment a peu de carrer obert al públic. També, evidentment, són beneficiaris les parades de mercats municipals, ja siguin sedentaris o no sedentaris. Quins requisits té aquesta línia? Una inversió mínima de 1.000 euros. S'ha de fer les actuacions a través d'empreses proveïdores especialitzades i el projecte ha d'estar acabat a data de 31 de desembre de 2021 i ha d'estar com a mínim disponible en llengua catalana. Quina documentació us demaneu que ens inclogueu en la sol·licitud? Pues la referència de l'informe de resultat de l'autodiagnosi TIC, que tenim penjada en aquest link que us posem del TECAM per saber a quin nivell partim. També us demanem una fotografia de la façana de l'interior de l'establiment o de la parada,
el pressupost detallat de les accions a subvencionar i una memòria també detallada de les accions que implementareu. Les accions subvencionables les teniu a les bases, però bueno, són webs personalitzades sempre que tinguin sistemes informàtics que en permetin la gestió, actuacions de màrqueting digital, de xarxes socials, formació en màrqueting digital, e-commerce sempre que la recollida estigui en el punt de venda, la digitalització d'aquest punt de venda, etc, etc. Com veieu, una de les novetats respecte a l'any anterior, també hem fet aquest sobreesforç i hem augmentat el cofinançament de les accions subvencionables fins al 70%. El màxim continua sent, com sempre, 5.000 euros. Quines són les despeses subvencionables? Pues a qualsevol que estigui relacionada i en cap cas es subvencionaran TPVs, ordinadors, tauletes, impressores de sobretaula, càmeres fotogràfiques, etc. Okay. Continuem en aquest bloc de amb beneficiaris de les empreses i autònoms de comerç al detall i de serveis. Els serveis són els mateixos, evidentment, que en el programa 3. I aquí sí que els requisits són una inversió mínima de 2.000 euros. És una línia que té dos àmbits, com molt bé sabeu. L'àmbit 1 és la recuperació de locals buits, obertures de nous locals, i l'àmbit 2 són reformes d'establiments. Quins són els requisits? En aquesta obertura de nous locals, els requisits són que s'ha de ser titulada la compra, lloguer o concessió d'aquell establiment, no superar una inversió de 60.000 euros i també estan excloses les concessions administratives d'inauguracions de nous mercats municipals. En l'àmbit 2 de reformes, els requisits són una antiguitat mínima de 10 anys per botigues i parades de mercats municipals i de 5 anys si són parades de mercats de venda no sedentària. Aquí acceptem la possibilitat que aquesta antiguitat s'acrediti a través de la suma amb la titularitat anterior sempre i quan es tracti d'un familiar de fins a segon grau. La documentació que us demanem és una fotografia de la façana i de l'interior de l'establiment previ a aquesta reforma, a aquesta obertura, un pressupost detallat o les factures de les despeses d'obertura o reformes i, com en la línia anterior, la referència de l'informe de resultat de l'autodiagnosi TIC del FECAM. Quines les accions subvencionables serien les que van lligades a aquesta obertura de nous locals o a reformes en funció de l'àmbit? Quina és la quantia? Pues fins al 50% de les despeses subvencionables amb un màxim de 5.000 euros. Deixem-me fer un incís. En totes les altres línies, com molt bé sabeu, hi ha uns criteris de valoració i llavors es pondera entre tots els beneficiaris. En aquest no. En aquest la tramitació és per ordre cronològica de presentació de les sol·licituds. És a dir, tindrem oberta aquesta línia fins al 31 de desembre de 2021 o fins l'exhauriment del pressupost que està determinat en la convocatòria corresponent. Despeses subvencionables hi ha en l'àmbit de recuperació, qualsevol que sigui derivada de la compra, lloguer, traspàs o concessió, despeses d'obertura, etc, etc. En l'àmbit 2, les despeses derivades de la reforma, però això no inclou mobiliari ni maquinària, serien les despeses de l'establiment. Ara ja passem a l'últim bloc, en què, entre altres beneficiaris, hi ha beneficiaris als ajuntaments, petit incís, evidentment, el vehicle per entrar a la subvenció quan sou ajuntaments és a través de la plataforma de l'EACA. D'acord? Qui són els beneficiaris d'aquest nou programa de suport als municipis amb alta dependència turística? Ens trobem que, evidentment, hem passat per una època de pandèmia, una època que ha afectat en major o menor grau tots els subsectors del comerç, però sí que ens trobem en uns municipis amb alta dependència turística que han tingut un efecte bastant important. Llavors, per això vam treure aquesta nova línia, aquesta és nova, per donar suport, per promoure accions d'activació comercial a aquests municipis afectats i el que fa és prioritzar aquells de més de 5.000
habitants i sobretot d'alta dependència turística. Aquestes accions no han de ser només de caràcter municipal, també poden ser de caràcter supramunicipal, però en cap cas a demarcacions territorials més petites. No es poden ser, han de ser com a mínim a nivell municipal. Qui en són beneficiàries? Les entitats associatives empresarials, ja siguin territorials o sectorials, i els ajuntaments i els seus organismes públics que estiguin escrits o vinculats, les EMD, les mancomunitats i els consells comarcals. Requisits. Cal haver-hi un projecte que inclogui objectius i indicadors, que llavors s'utilitzaran per mesurar aquest impacte d'aquesta actuació, una inversió mínima de 3.000 euros i, com en els programes 1 i 2, l'adhesió a aquestes campanyes de reactivació del sector comercial del TECAM. Quins són els requisits? En aquells municipis de 5.000 habitants a 1 milió d'habitants, que la població estacional equivalent a temps complet anual o igual sigui superior al 105 de la seva població resident. Si teniu algun problema de com es calcula o si entreu en aquests paràmetres, no passa res. Ens envieu un mail i nosaltres us donem el suport per dir si esteu dins d'aquests paràmetres, no esteu fora dels paràmetres. En els municipis de menys de 5.000 habitants o menys, amb independència de quina sigui la seva població ètnica, cal acreditar mitjançant una memòria tècnica que la vostra economia té una elevada dependència del turisme. I en agrupacions de municipis, el que dèiem abans d'actuacions supramunicipals, també amb independència de quina sigui la seva població ètnica, sempre que aquesta no superi els 50.000 habitants, cal acreditar mitjançant una memòria tècnica també aquesta elevada dependència del turisme i tenir una entitat representativa de caire supramunicipal. Què us demanarem a la memòria que us demanarem a la documentació de sol·licitud? Una memòria del projecte a realitzar on consti la descripció de l'àrea afectada, el detall de les accions per les quals sol·liciteu aquest ajut, una carta de compromís de tots els agents implicats i una declaració responsable que acrediti que el pressupost disponible per cobrir el resta de despesa que no arribéssim a subvencionar està cobert. Quines són les accions subvencionables? Qualsevol acció pel foment de la demanda i l'atracció de fluxos turístics. Com veieu, hem fet un gran esforç en aquesta línia i la quantia de la subvenció és fins al 100% de la despesa subvencionable amb un màxim de 20.000 euros. Les despeses subvencionables són totes aquelles relacionades amb aquestes accions subvencionables, exceptuant les despeses de gestió i estructura que no entren. Un altre programa és el programa 6, el programa de suport als municipis en l'àmbit del comerç. Aquest és un programa que, si els que ja el coneixeu, vam iniciar l'any anterior, d'acord? Dins d'aquest full de ruta que tenim tant les administracions públics com tot el sector, que és l'Agenda de Comerç 2021, dins d'aquest àmbit de territori i persones, una de les actuacions que es va definir era la creació d'un pla d'ocupació de locals buits i un programa d'impuls a zones d'interès especials, d'acord? Llavors, dins d'aquest àmbit, dins d'aquestes actuacions, el que per això l'any anterior vam iniciar aquest programa, que té uns objectius clars, que són aconseguir l'obertura dels locals buits en zones definides i determinades, per tant, que es comparteixin en pols d'activitat econòmica, estimular el comerç, l'activitat econòmica i l'ocupació de la zona definida, potenciar i atreure oferta comercial que el municipi té mancances i potenciar aquesta col·laboració público-privada. Qui són els beneficiaris d'aquesta línia? Com l'any anterior, són ajuntaments, els seus òrgans, organismes públics escrits o vinculats, les EMDs, les mancomunitats i els consells comarcals. L'any passat, si ho recordeu, només hi havia, sempre parlo d'àmbit de comerç perquè artesania també té aquest programa, només hi havia un àmbit que era el primer àmbit de definició del projecte, d'acord? La realització d'aquest pla estratègic de diagnosi comercial del municipi o la definició de l'estratègia per l'obertura de locals en aquesta zona definida. Què fem? Aquest segon any
ja obrim un segon àmbit per tota aquella gent que ja veu entrar en aquesta línia, en la que ja us vam donar suport, en què ja teniu un pla estratègic, que ja teniu la definició d'aquesta estratègia i perquè pugueu implementar les actuacions que es deriven d'aquest pla estratègic. Els requisits en l'àmbit 1 de definició del projecte, cal que ens presenteu una memòria justificativa de la necessitat d'aquesta actuació. En l'àmbit 2, el que ens heu de presentar és aquest projecte realitzat i una memòria detallada d'aquestes actuacions d'implementació i el seu pressupost que teniu. La documentació va referida a aquests requisits, no hi ha res més a dir, i llavors les accions subvencionables serien, tal com us he dit, en l'àmbit 1, la realització d'aquest pla estratègic diagnosi comercial del municipi, la definició de l'estratègia per l'obertura de nous locals i, en l'àmbit 2, aquelles actuacions de seguiment del projecte i d'implementació. Quina és la quantia de la subvenció? Amb un cofinançament de fins al 50%, en l'àmbit 1 estem parlant de 7.000 euros, fins a un màxim de 7.000 euros, i en l'àmbit 2 estem parlant també d'un cofinançament del 50% fins a un màxim de 10.000 euros. Despeses subvencionables, despeses externes, i faig, entre cometes, èmfasis en el tema d'externes. Despeses externes relacionades amb la realització d'aquesta diagnosi comercial i en l'àmbit d'implementació també despeses externes realitzades per la implementació de les actuacions definides. Ja passo al programa 7. El programa 7, que és l'últim programa de comerç, com molt bé sabeu, es va aprovar fa poc la llei de les APEUs, de les àrees de promoció econòmiques urbanes. D'acord? En aquesta llei, entre cometes, se'ns instava al Consorci de Comerç, Artesania i Moda de donar suport en les seves disposicions addicionals almenys durant 3 anys a la creació i definició de les APEUs. Per això aquest programa que és nou i que està aquí dins de les línies de comerç. Quins són els beneficiaris? Són els ajuntaments i els seus organismes públics que hi estiguin escrits o vinculats, les EMDs, les mancomunitats i els consells comarcals. Com així també les associacions comercials territorials, perquè ja sabeu que aquesta llei diu que també l'iniciativa de la creació d'una APEU pot venir de la mà de les associacions comercials territorials. De quins requisits estem parlant? Una inversió mínima de 3.000 euros i hi ha uns requisits que no us permeten demanar aquesta línia, que serien quan un dels beneficiaris, un dels sol·licitants, presenti una APEU que coincideixi en part o totalment amb un espai geogràfic d'una àrea, d'una APEU ja existent o d'una altra proposta que hagi estat registrada de manera anterior. Tal com diu la llei, qui pot portar la iniciativa de tirar endavant una APEU és una associació comercial territorial sempre i quan almenys hagin estat actives en aquell territori 5 anys. Això, evidentment, també és un requisit d'aquesta línia. Aquesta línia és incompatible amb altres ajuts o subvencions d'altres entitats o administracions públiques que s'hagin obtingut per la mateixa finalitat. Què us demanem que ens aporteu per sol·licitar? Una memòria justificativa que acrediti la necessitat de la seva creació i en què ens heu de fer constar els objectius, la delimitació territorial proposada, no, evidentment pot no coincidir amb la definitiva, però sí on voleu crear aquella APEU, quins seran els agents implicats i una proposta de calendari d'aquestes actuacions previstes. Quines són les accions subvencionables? Doncs aquelles despeses externes per la creació i definició, ja siguin despeses lligades a la delimitació del perímetre d'aquesta APEU, la creació d'una memòria justificativa que acrediti la necessitat de la seva creació, de la seva justificació, el plànol, l'elaboració del pla d'actuació, del pressupost, la definició dels estatuts, la proposta de conveni, aquelles jornades de sensibilització que vulgueu fer des del sol·licitant per impulsar aquesta creació de l'APEU,
i qualsevol altres despeses necessàries, incloses les despeses de difusió i publicitat. Quina és la quantia de la subvenció? Pues fins a un 90% d'aquesta despesa subvencionable amb un màxim de 20.000 euros. Com us he dit, són despeses externes, les subvencionables per la creació i definició de PEU i despeses de difusió i publicitat. I jo, si em permeteu, aquí m'aturo, passaré la paraula al Xavi Villas, que és el cap d'artesania. Qualsevol pregunta, suposo que us han quedat dubtes, si no o ho he fet molt bé o molt malament que no heu entès res, espero que no, les fem, com ha dit molt bé el Joan Morera, a final de la sessió. Marta, si em permets, mentre parla el Xavi, si pots, aquelles preguntes que siguin potser més individualitzades, que puguis anar responent per escrit, si les pots anar contestant i després les que siguin més comuns i genèriques, les fem al final, perquè tenim 64 preguntes en espera i així les que siguin més individuals ja les pots anar avançant, si us plau. Perfecte, doncs ja ens fiquem a treballar. Gràcies, Joan. Gràcies, Marta. Xavi Villas, artesania. Com estem abans nous? Bon dia, Joan. Bé, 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 aquí estem. Aquí endavant, estem. Xavi. Molt bé, doncs bé, bon dia a tothom. Entrem doncs en els programes de l'àrea d'artesania. Aquest any doncs tenim dos programes específics, un adreçat a lo que és empreses i tallers artesans, que és el programa per al creixement i competitivitat de l'empresa artesana, i el programa 2, que és el suport als municipis en l'àmbit de l'artesania. Les associacions d'artesania, com ja sabeu d'altres anys, aneu al programa via el programa 2 que ens ha explicat la Marta Raurell abans, el de la xarxa associativa. Comencem amb el programa 1. El programa 1, els destinataris són doncs, els tallers i empreses artesanes que estan incloses en el repertori de famílies d'oficis artesans. En aquest cas, doncs, aquí no entren l'artesania alimentària i aquelles activitats que no estiguin detallades en aquest repertori. Aquest repertori està penjat al web del FECAM i el podeu consultar, i a més, en el formulari de sol·licitud es desplega perquè pugueu triar l'ofici i la família en el qual pertanyeu. Quins requisits són per entrar a aquest programa? Ha d'haver-hi una inversió mínima subvencionable per al total, el conjunt de les diferents actuacions que feu, que és una inversió mínima de 1.000 euros. I, en qualsevol cas, els projectes, com sempre, en aquests casos, ja ho sabeu, els projectes han d'estar plenament operatius a 31 de desembre del 2021. Això vol dir que aquí entren les actuacions que es facin des de l'1 de gener fins al 31 de desembre, amb dos inclosos. La documentació és senzilla, és un formulari de sol·licitud, en el qual veureu que ja surten la línia, heu de complementar-la amb les vostres dades i, això sí, és important que l'apartat que posa títol de l'activitat especifiqueu l'acció a la qual anirà destinada, si és un projecte, si és una web, si és la participació en alguna fira o concurs o sigui d'àmbit nacional o internacional, etc. Només aquest formulari de... Les accions subvencionables doncs, són bàsicament qualsevol tipologia d'actuació que permeti millorar el creixement i la competitivitat de l'empresa, com diu el títol del programa. Així com també les ajudes estructurals necessàries per millorar la seva activitat. Com a per exemple, les accions subvencionables es divideixen en tres grups, principalment. Transformació digital, el que és comercialització, promoció i difusió, i aquest apartat tercer de suport a la infraestructura. La quantitat de la subvenció doncs és el 100%, mantenim el 100% que vam tenir l'any passat amb motiu de l'emergència Covid, el 100% de les actuacions amb un màxim de 2.000 euros. I aquí doncs, és qualsevol despesa subvencionable, doncs qualsevol despesa que estigui inclosa en aquestes accions que comentàvem i que siguin emeses amb una factura per un tercer, excepte aquests casos que, també sabeu de com cada any, que no estan inclosos com a despesa subvencionable. Aquest seria el que és el programa d'empreses. El segon programa és el de suport als municipis en l'àmbit de l'artesania. Aquest any, aquest programa, com ja ha dit la Marta abans, anava tot junt, tant per a les activitats, les actuacions destinades a promoció del comerç com les actuacions destinades a promoció del sector artesà. Aquest any això l'hem separat i el comerç tindrà la seva pròpia línia i nosaltres tenim la línia específica per actuacions vinculades al sector artesanal.
Els beneficiaris qui són? Ajuntaments i organismes públics que estiguin vinculats, com entitats municipals descentralitzades, consells comarcals, mancomunitats, etc. Aquí hi ha els requisits d'aquest programa és que s'ha de presentar una memòria justificativa de la necessitat de fer aquesta actuació i també una inversió mínima subvencionable de 3.000 euros per l'àmbit 1. Per l'àmbit 2, aquí hauria de començar per les accions subvencionables, que l'àmbit 1 és la recuperació de locals buits mitjançant activitats artesanes, i l'àmbit 2 és un que ja teníem i ja existia també en anys anteriors, que és la neutralitat de les fires i fires de mercat d'artesania. Per tant, com deia, els requisits en l'àmbit 1 seria aquesta memòria justificativa i aquesta inversió mínima de 3.000 euros, i en l'àmbit 2, que l'entitat sol·licitant ha de ser l'organitzador de la fira o fira mercat. I aquesta fira o fira mercat ha de ser inscrita al registre d'activitats firals del Departament d'Empresa i Coneixement. A més, també com cada any, per tant, això no és novetat, ja ho sabeu, que ho demanàvem en els exercicis anteriors, els expositors que tinguin domicili social a Catalunya han de tenir el carnet d'artesà i el distintiu de producte DA. Aquí la quantia de la subvenció per als dos àmbits és fins al 50% de la despesa subvencionable amb un màxim de 7.000 euros. I les despeses subvencionables, com deien, són despeses vinculades a la diagnosi o bé a definir l'estratègia o bé a la implementació en l'àmbit 1. I pel que fa a l'àmbit 2, en l'apartat de les fires i fires mercat, és aquelles activitats complementàries, divulgatives, relacionades amb l'activitat i amb els oficis artesans. També la difusió i publicitat de la fira. És a dir, en aquest apartat, la part logística de la fira, d'organització de la fira, no entra. Entra tot allò, aquelles activitats complementàries, com poden ser exposicions, tallers de demostració, demostracions infantils, exposicions, etc. Aquelles activitats que d'alguna manera singularitzen la fira i ofereixen uns serveis divulgatius afegits, un valor afegit amb aquesta fira. I llavors, en aquest cas, la documentació que s'ha de presentar és una memòria de l'actuació amb objectius, programa, calendari d'actuacions i lloc i data de realització. Això amb la sol·licitud. En la justificació, l'àmbit 1 també ha de portar una memòria també justificativa específicament de les actuacions desenvolupades. I en principi, espero que m'hagi explicat bé, si no, doncs, com abans, les preguntes a través de preguntes i respostes, i anirem contestant, i si podem directament per escrit, si són molt específiques, i les altres ja directament, si són en persona. Gràcies. Moltes gràcies, Xavi, per la teva intervenció, aquests dos programes. Ara passem la paraula a la Marta Coca, cap de l'àrea de moda del FECAM. Marta, bon dia, gràcies. Com estàs? Hola, Joan, gràcies. Endavant, Marta. Perfecte. Em pots moure... D'acord. L'àrea de moda hem programat només un programa per aquest any, que és el programa per a la reactivació i transformació de la moda catalana, i és un programa que va adreçat a beneficiaris que poden ser professionals, autònoms, etc., fabricants de marques de moda i també empreses tèxtils, o sigui, el tèxtil de capçalera, filats i teixits, però que vagin destinats en exclusiva els seus productes al sector de la moda. També deia a priori que hi ha... que les línies aquestes, per exemple, la de moda és incompatible amb la d'artesania i amb la de comerç, d'acord? O sigui, que els que s'adhereixin a aquest programa no poden sol·licitar a la vegada pel mateix tipus de concepte programa els més programes, d'acord? Quin és el requisit per adherir-se a aquesta línia? Pues que la inversió mínima que faci l'empresa sigui de 1.000 euros, d'acord? La inversió es fa al llarg de tot el 2021, vull dir... té en compte des de l'1 del gener fins al 31 de desembre del 2021, excepte els programes d'internacionalització, que a vegades si aneu a alguna fira, sigui digital o física, entren també factures de l'any anterior, de l'últim trimestre. No? Què pretenem en aquest programa? Doncs el que volem és donar suport econòmic a totes les empreses i marques de moda que es dediquen al sector i que, per tant, tenen una sèrie de despeses a fer les seves accions destinades, diguem-ho així, a fer front als reptes de futurs i actuals que té la indústria, que principalment són tres: internacionalització, digitalització i sostenibilitat i circularitat del sector de la moda, d'acord? Llavors, les empreses que facin front a qualsevol tipus de despesa per fer front a aquests reptes
tindran una puntuació una mica superior d'aquelles empreses que presenten tipologies d'activitats i de despeses que només són per fer front, diguem-ho així, als efectes econòmics derivats de la crisi sanitària del Covid-19. D'acord? En principi, la quantia subvencionable és un màxim de 3.000 euros per marca i amb un màxim, vull dir, el 100% de l'ajuda, d'acord? Aleshores, depenent de les número d'empreses, perquè va per concurrència competitiva d'empreses i marques que entrin, doncs s'aplicaran factors de correcció depenent de la tipologia d'acció. D'acord? Aquí veureu també, entenc, Joan, que tota aquesta presentació estarà penjada, diguem-ho així, al FECAM. Hola? Marta, perdona, deies? És que jo no tinc la connexió bé, no veig res jo. Estic parlant sense veure res, Joan, no sé. Estem en el programa per la reactivació de transport. Sí, no, això ho sé, Joan. Dic que això estarà penjat tot a la web CECAM, no? Perquè hi ha moltes preguntes que pregunten si tota aquesta informació estarà disponible. Per tant, entenc que qualsevol marca que tingui algun dubte o empresa de moda que tingui algun dubte podrà aquí establir els criteris de subvenció i les despeses subvencionables, però en principi són totes aquelles excepte pues, sous i salaris, amortitzacions i renting, viatges i dietes, etc. Però tot el que sigui, diguem-ho així, factures d'un proveïdor, d'un tercer, diguem-ho així, es consideren subvencionables. Llavors tenim aquests dos grans blocs. Un per fer front als efectes derivats de la crisi del Covid-19, que va amb una puntuació de 10 punts, respecte als 20 punts que tindran aquelles activitats d'aquelles empreses que siguin ja per encarar accions de futur segons els reptes que ens hem marcat, que són digitalització, sostenibilitat i circularitat, internacionalització. I crec que no em queda res més per dir. Moltes gràcies, Marta. A vosaltres. Doncs ara heu anat preguntant durant la sessió si podríem accedir al vídeo i també a la presentació. La presentació de PowerPoint la penjarem amb el vídeo en el web del CECAM. I li he fet una jugada a la Marta Raurell abans, que t'he demanat a Marta que contestessis preguntes i estàs compartint la presentació. Però bueno, intento jo anar-vos formulant almenys, de les 91 preguntes que tenim ara en cartera. Intentem anar bastant per feina, anar ràpid. Si un establiment està ubicat en un polígon industrial i ofereix venda al públic, és beneficiari dels programes 3 i 4? Sí. I si em permets, Joan, perquè hi ha hagut una pregunta que s'ha repetit bastant, que llavors sí, bueno, que ho he pogut mirar, les compatibilitats entre programes de comerç. És a dir, perdoneu, això sempre ho dic quan estem fent unes prepresentacions que hem fet en algunes reunions, en alguns webinars. Si tu ets un ajuntament, pots estar demanant per la línia de creació d'una PEU i pots també estar demanant per la línia de suport als municipis. Entenem que són dos projectes completament diferents i que un ajuntament pot apostar pels dos. I també a nivell de xarxa associativa, tu pots dir jo demano pel programa 2 i em plantejo també el programa 5. Són compatibles. Els únics, tal com he dit, que no són compatibles és el programa 1 i 2. Disculpa, Joan, però és que teníem bastantes preguntes i així ja... Moltes gràcies, Marta. Despeses d'estructura, el lloguer de la seu o despeses de subministrament entren? Sí, són despeses de gestió i estructura. El lloguer entra. Molt bé. En el programa 2 s'acceptaran com a despesa els premis de les campanyes de dinamització d'associacions? No. Vale. Si hem rebut una subvenció de l'Ajuntament pel mateix concepte, és incompatible? M'estàs parlant del programa 2? No especifiquen. Entenc que deu ser pel programa 2, no és incompatible. Ara, si m'estàs parlant del programa de creació de peus, et diré sí, és incompatible. El canvi de rotulació externa entraria en la reforma del local? Sí. Vale. 3 i 4 són compatibles? Ho has dit? Sí. 3 i 4 són compatibles. Perdó, igual hauria de fer respostes més llargues, però sí. No, disculpa meva, Marta, perquè vaig mirant. No, tranquil. El programa 3, en e-commerce, es pot recollir producte a local i també entrega a domicili? Seria admès? No hi ha... Nosaltres exigim que sigui un click and collect al local per ser subvencionable. Vale. Quin és l'import màxim subvencionable en l'àmbit 1? 40.000 euros.
Les preguntes estan endreçades, Xavi i Marta Coca. Estic llegint les primeres que fan referència a comerç, eh? Sí, sí. Però ara venim. Establiment a peu de carrer és literal? Queda exclòs si un entresol encara es doni, encara que doni el carrer principal? Perdona, no t'he entès. Un entresol que té accés directe al carrer? No, ha de ser accés directe des del carrer, no a través de l'escala de l'edifici. Vale. Respecte al programa 2, els autònoms estan descartats com a entitat beneficiària del programa 2, eh? Sí, són associacions i entitats. Els autònoms són programa 3, programa 4. No és el mateix beneficiari. Estem parlant d'associacions, gremis, entitats territorials, sectorials, associacions de mercats municipals. Són dos conceptes de beneficiari diferent. I en aquest mateix programa 2, entren despeses relacionades amb la Covid-19, neteja, desinfecció, control d'aforament? Estem en el 2, eh? Sí, són despeses externes. I les ha fet l'associació, sí. Vale. Programa 3, transformació digital. Projectes duts a terme per empreses especialitzades del sector que puguin acreditar la seva experiència. Com acreditem l'experiència d'aquest proveïdor? Vale. Aquí el que us demanem, home, no us demanarem un requisit de dir, escolta'm, que siguin tants anys ni d'això, però sí que realment està clar, és que tinguin un cert empaque, que tinguin coneixement del tema. Programa 5. Una entitat pot presentar sol·licitud o és exclusiu d'ajuntaments? No, el programa 5 pot. Pot. Programa 3. Transformació digital. Màquines d'autocobrament i robots de dispensadors de medicaments entren? Perdona? El programa de transformació digital, màquines d'autocobrament o robots que dispensen medicaments? No. Fora. Programa 4. En el cas d'obertura del local, ha de ser una activitat de nova creació també o la pot sol·licitar una autònoma empresa ja activa amb anterioritat? No, ha de ser una obertura d'un nou establiment. Clar, això fa referència a l'establiment. L'empresa és independent, oi? Marta, et deixo descansar. Baixo. Ah, gràcies. La compatibilitat entre 3 i 4 ja ho hem dit. Bueno, ho he dit molt ràpid, que et deixo descansar. Buenos días. Había visto un apartado para diseñadores y creadores que producen aquí en Cataluña. ¿Es correcto? Marta Coca. Sí. És la línia de reactivació i de suport a la moda catalana. És el programa 8. És el programa 8, correcte. Sí, si ell és dissenyador i creador de producte de moda, es pot adherir al programa sense cap. Bueno, sempre que la memòria d'activitat entri, però gairebé entra tot, vull dir que sí. Perfecte. Comerç, tornem amb tu. En el programa 4, les despeses d'obertura d'un local tancat, es poden incloure factures de 2020? No. Vale. Un altre cop tornem. El programa 2, els autònoms estan descartats com a entitat beneficiària. Sí. Vale. Quan s'obre la convocatòria? Això ens han preguntat bastant. Vale. Bona pregunta. Estic parlant de comerç. Sempre jo parlo de comerç. Ara la Marta i el Xavi explicaran la seva. Estem acabant d'ultimant el procediment de la convocatòria. En molts pocs dies estarà oberta. Hi haurà temps. No us preocupeu, com sempre, us donarem temps suficient perquè pugueu entrar. Sí que és veritat que en el programa de reformes i obertura de nous locals, com us he dit, és l'únic que va per ordre cronològic. A l'altre, tranquils, si teniu dubtes, si sou una associació, ens truqueu, no hi ha pressa. Donarem com cada any el marge necessari perquè pugueu entrar la sol·licitud. Per part del programa 8 de moda, sortirà la convocatòria seguidament de la de comerç, separades però gairebé una darrere l'altra. Estareu informats a través de la pròpia web del Consorci, a través dels butlletins de notícies. Per tant, els que no estigueu subscrits, subscriviu-se i així estareu al dia de quan s'obren les convocatòries. I el que comentava la meva companya, la Marta, va per concurrència competitiva, ho dic jugant perquè hi havia algunes preguntes de si havíem de córrer aquest cop, si s'esgotarien les ajudes. Aquests programes són per concurrència competitiva, excepte el que ha dit la Marta de la reforma. I, per tant, en la convocatòria posarà el període que està obert, de tal hora, de tal dia, fins a tal hora, de tal altra, i entraran totes les sol·licituds durant aquell moment i a partir de llavors és quan, a nivell tècnic, es fa la revisió de tota la documentació.
Ens preguntàvem per les cafeteries, també. Perdona, Joan. Perdona, Joan, que falta dir que la convocatòria d'artesania ja està oberta. Ai, perdó, clar. Es va obrir el dia 12 de maig, per tant, ja podeu sol·licitar a través del web del FECAM, podeu tenir el formulari de sol·licitud i estarà oberta fins al dia 15 de juny, inclòs. I, com bé deia abans, ara no recordo quina de les Martes, aquest any va per concurrència competitiva, és a dir, que tothom que compleixi els requisits tindrà accés al programa. Gràcies, Xavi. Disculpa, és veritat que anava la convocatòria, ha anat primer la d'artesania. No ens podem presentar a Comerç per la millora digital i a Moda amb un altre projecte tèxtil amb la mateixa empresa? No, són incompatibles. Marta, contesto jo, que si et sembla, no, són incompatibles. Volem arribar al màxim d'empreses possibles, per tant, us demanem que escolliu o Moda o Comerç, el que vosaltres vulgueu, però com a administració pública el nostre objectiu és això, poder incrementar, maximitzar aquest número de beneficiaris. Pregunta pel programa 8. En el programa 8, a les bases s'especifica que s'ha de fer segons el model normalitzat. En aquest model tindrem l'oportunitat d'explicar la singularitat del nostre projecte? Sí, bueno, en el model serà semblant als anteriors. Sí, i es pot adjuntar més a més documents. O sigui, hi ha una petita part on tu expliques l'activitat que vols dur a terme, però també el programa et dona el formulari i el programa d'incentius et dona la possibilitat de posar algun document extra, diguem-ho així, de pujar algun document, vull dir que es poden explicar el que vulguin. Sí que és important que, per exemple, si hi ha la compra d'un maquinari o de software o de qualsevol tipus de despesa, que l'empresa o la marca, sisplau, especifiqui el per què és aquest tipus de maquinari o de software, etc. Ah, doncs perquè vull endegar un projecte de sostenibilitat, perquè aquesta màquina em permet fer això, o al revés, aquesta màquina em permet aquest tema digital, etc. No? Però sí, es podrà explicar. Vaja. Gràcies, Marta. Xavi, en el programa d'artesania entraria la forja? Sí, evidentment. Sí, sí. Gràcies, Xavi. Abans ho preguntava, les cafeteries com a servei entren, Marta Rauré? Sí, sí, bars, restaurants i cafeteries entren. Potser podem revisar quins són els serveis assimilables que entren. Sí, no hi ha cap problema. Els serveis que nosaltres assimilem a Comerç són els tallers mecànics, els serveis fotogràfics, les copisteries i arts gràfiques, els serveis de reparacions, les agències de viatges minoristes, les tintoreries i les bugaderies, perruqueries i salons d'estètica i bellesa, bars, restaurants i cafeteries, serveis de menjar preparat i càterings i serveis de lloguer d'esquís. Com he dit, sempre que tinguin establiment a peu de carrer. Gràcies, Marta. Moda, Marta Coca, soy diseñadora, tengo mi marca terminada, pero ahora me piden cantidades las tiendas y necesito un extra de dinero para seguir produciendo, para circular por producir las cantidades que me piden. ¿Eso es subvencionable? No tens micro, Marta. Hauries de posar. Bé, escolta, Joan, sí, és el que comentava en un principi, que tenim tant per fer front als reptes de futur com per fer front a la crisi derivada del Covid-19 i, per tant, el tema de l'aprovisionament o pagar tallers confeccionistes, aprovisionament de matèries primeres per fabricar els productes, tot això entra, però dins, diguem-ho així, la puntuació que tindrà és de 10 punts. Correcte. Gràcies, Marta. Les farmàcies entren, Comerç? Sí. Farmàcies entren. I aparells per la millora de la qualitat de l'aire? Entrarien també? No. No entrarien. Una altra pregunta sobre quan obria el pla, això ho veurem. Ja ho dèiem, la convocatòria s'obrirà properament. Sí, estem treballant, parlo de Comerç, com sempre, estem treballant perquè sigui amb la major brevetat possible. Ara sabeu que acabem d'obrir el dilluns una línia d'ajuts extraordinaris soci nocturn, de seguida obrirem aquestes línies ordinàries de Comerç. En el programa 4, el lloguer pot entrar? Sí, en obertures, sí. Tornen a preguntar, és possible incloure despeses de l'any 2020? Perdó, àmbit 1, obertura, no àmbit 2, reformes, aquí no. Vale, perfecte. Les despeses del 2020, Marta? No. Ens ho preguntem bastant, és 2021, estem parlant de factura. Les despeses són 2021. De 1 de gener fins a 31 de desembre. Correcte. El programa 7 el pot sol·licitar, entenc, l'Ajuntament i l'Associació, qualsevol dels dos.
Oi, Marta? Rauré? Ah, perdó, perdó, perdó. Sí, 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 evidentment, eh? són les dues potes. Pot ser l'associació que porti aquesta iniciativa de la creació de la PEU, pot ser l'Ajuntament, pot ser, quan estem parlant de PEUs supramunicipals, el Consell Comarcal, pot ser una mancomunitat, o si estem parlant també d'una PEU que correspongui a l'àmbit territorial d'una EMD, pot ser aquesta entitat municipal que també ho demani, o també qualsevol organisme públic que estigui escrit o vinculat a l'Ajuntament també ho pot demanar. Són tots aquest el ventall de beneficiaris que poden sol·licitar aquesta línia. En qualsevol cas, per la majoria de línies de comerç, una distribuïdora majorista no és beneficiari, oi? No. Vale. En el programa 2, entraria com a despesa una campanya de comunicació? Sí. Vale. En el programa 3, en el programa 4, si fa 3 anys que tenim llogat el local i obert a l'activitat, podem accedir-hi? Si no heu fet refermes i no heu obert aquest any, no. Vale. Xavi, ens I, pregunta... Perdó, encara que haguéssiu fet reformes, no compliu aquest requisit mínim dels 10 anys d'antiguitat. Perfecte, gràcies, Marta. Ens pregunten quan s'obre la sol·licitud per demanar-ho, per accedir a la convocatòria d'artesania, que dèiem ja està oberta. Ja està oberta, quina és la ruta més senzilla? Anem al web del FECAM? Sí, sí, la ruta més senzilla és anar al web del FECAM. Allà trobareu bases, convocatòria, el tràmit per realitzar amb el formulari. Per tant, directament per allà, si entreu al web del FECAM, a la part d'artesania, trobareu ja el tràmit tot definit. Gràcies, Xavi. Una botiga de roba que té marca pròpia pot optar, això ho hem dit abans, eh? Simultàniament al programa 4 i al 8? No. No són compatibles, aquests programes? No són compatibles. La compra de local per part d'un gremi té subvenció? No. El gremi no és dels beneficiaris, eh? Ah, aviam, el gremi és beneficiari del programa 2, de suport a la xarxa associativa, però la compra no, pensa que està limitat, d'acord? En el programa 4, és beneficiari una empresa de serveis de reformes a domicilis? Abans has dit els serveis, eh? Sí, no. Ha de tenir establiment obert de cara al públic i m'has dit que és una empresa de... De reformes a domicilis. Bueno, si té establiment, sí. Ah, això no ho hem dit. Ha de tenir un establiment físic, un punt de venda... Sí, ho hem comentat obert al públic. Anem a moda. A la subvenció de moda, programa 8, entraria la creació d'una plataforma B2B, business sí. to business, si he pagat sí. el... I segona pregunta, perdona, si he pagat el 50% al desembre de 2020 i el 50% al gener de 2021, puc aportar les dues factures? A veure, tot depèn de com sigui el literal que posa la factura. O sigui, el projecte ha de ser del 2021, però ens passa igual que la internacionalització. És veritat que les fires, per exemple, que es fan el primer trimestre del 2021, normalment els que gestionen aquests espais digitals de fires o físics et fan pagar un avançament. Per tant, si és de l'últim trimestre del 2020 i es posa molt bé i la factura porta especificat que és un percentatge d'aquesta factura i que la participació o el B2B o el que sigui és del 2021, sí que s'acceptaria. De totes formes, cal tenir en compte que el màxim són 3.000 i anem al 100% de subvenció. Per tant, a lo millor no fa falta ni, depèn del que hagi costat la plataforma, ni la primera factura, saps, per arribar al màxim de la quantia. Això ho han d'estar... Però sí. Moltes gràcies, Marta. Tornem a comerç. Moltes preguntes de comerç. És normal, també són més programes. Hi ha un PAE estàndard que es pugui consultar? Hi ha un? El PAE, el programa... Sí, de... sí, sí, sí. Ho penjarem a la pàgina web com ho vam penjar l'any anterior, un esborrany, una plantilla perquè tingueu. És el programa... que serà la mateixa que l'any anterior. Eh? Si vosaltres ja ho heu sol·licitat l'any anterior, és la mateixa. No, no us preocupeu. El programa 2 és també per concurrència competitiva? Sí. Gràcies, Marta. L'antiguitat per l'obertura de nous comerços és només per botigues de mercats municipals? L'antiguitat és per tothom. Botigues per tothom. De parades de mercats municipals
sedentaris i botigues una antiguitat de 10 anys i per parades de mercats de venda no sedentària una antiguitat mínima de 5 anys. Gràcies, Marta. Ens demanen si pots repetir la quantitat mínima i màxima del programa 2. No puc repetir la quantitat mínima perquè no existeix. Sí que hi ha una inversió mínima d'aquest programa, que és 3.000 euros, suposo que s'està referint això a la persona que ha fet la pregunta, i la màxima és fins al 80% de cofinançament i amb un tope màxim de 26.000 euros per totes aquelles entitats territorials, associacions de mercats i gremis i entitats sectorials. Repeteixo, els gremis i entitats sectorials que siguin d'àmbit nacional, de tot Catalunya o de Barcelona ciutat. Llavors, amb un màxim de 10.000 euros de despeses estructures que no van lligades, tornem a fer l'esforç que hem fet l'any anterior, no van lligades a un percentatge mínim referit a les actuacions, que van ser del 15, aquest no, podeu demanar fins a 10.000. Llavors, tenim un màxim de 12.000 euros per les entitats sectorials i gremis d'àmbit comarcal o municipal, exclòs els d'àmbit de la ciutat de Barcelona, que tenen aquests 12.000 euros i amb un tope màxim de 5.000 euros de despeses de gestió i estructura. L'última quantitat és fins a 8.000 euros, amb 4.000 euros per gestió i estructura per les empreses agrupades, ja siguin cooperatives o centrals de compres. No us preocupeu perquè tot això, com ja hem comentat, nosaltres penjarem aquesta presentació ara mateix, també presentarem penjarem el webinar i allà tindreu tota la informació. També la podeu consultar a les bases que ja estan a la web del CECAM. Però qualsevol dubte, no us preocupeu perquè estarà la presentació on està especificat tot això. Heu vist que hem ficat bastanta lletra a la presentació, precisament per això, perquè llavors si alguna cosa ha quedat un dubte o alguna consulta que no ha quedat clara, pugueu anar directament i estigui tot escrit, perquè ens entendem. Sí, a l'apartat d'artesania, deixeu-me dir que en el web teniu un apartat de preguntes freqüents. És a dir, moltes de les preguntes que estan venint per aquí, allà les trobareu totes, la pregunta i la resposta. Correcte. Nosaltres també com a comerç, un cop estiguem a punt de publicar la convocatòria, publicarem també aquestes facs, aquestes preguntes freqüents que, com molt bé diu el Xavi, responen a gran part dels dubtes que posen sobre la taula o que teniu sobre la taula vosaltres. Nois, jo crec que portem una hora de sessió. Hem començat l'apartat de preguntes amb 88 preguntes i ara en tenim 105 en espera. És a dir, que anem responent preguntes i entren a un ritme més alt. Per tant, els que ens esteu seguint i en la línia del que estaven comentant ara els caps d'àrea, demanar-vos doncs que consulteu el web, que consulteu aquestes facs, primer de tot, per no formular consultes que ja poden estar contestades. I en aquell cas que la pregunta no la trobeu al web contestada, llavors sí que tenim uns correus electrònics, però en tot cas us podeu adreçar per formular-la. En el cas de comerç, si no m'equivoco, Marta, comerc@gencat.cat. Perfecte, Joan. En el cas de moda, Marta? El mateix, però moda@gencat.cat. I artesania? Artesania, fecamp.artesania@gencat.cat. fecamp.artesania@gencat.cat. Per tant, ho dic perquè podríem estar aquí eternament i, per tant, si us sembla, i també per respecte al temps de tots, aniríem tancant la sessió. Directora Munsa, no sé si vols dir-nos algunes paraules abans de tancar. No, res, simplement doncs, agrair un altre cop doncs, aquesta participació. Crec que aquests espais doncs, són el que dèieu, presentem els programes, però també aquesta informació estarà disponible i tot l'equip del Consorci a la disposició per qualsevol consulta. Res més, moltíssimes gràcies. Gràcies, directora. Doncs ja ho sabeu, a partir d'aquesta tarda, segurament aquesta mateixa tarda, el vídeo ja estarà a disposició de tothom al web del FECAM. Marta, Xavi, Munsa, gràcies als quatre. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bon dia. Bon dia.